Bé, doncs molt bon dia a tots i a totes. Sigueu molt benvinguts en aquesta segona taula rodona del BP Fest 2020. Com veieu, a aquesta taula hi ha assegudes únicament dones. Això no és una casualitat. Avui volem parlar sobre música en clau femenina a través dels ulls i l'experiència d'aquestes 4 dones, que ara veig que me'n falta una, però l'esperem. Cada una d'elles ha impulsat o impulsa diferents projectes d'àmbits musicals diversos que ara ens explicaran, ara coneixerem. Avui, sota el títol La música en femení, desigualtats i reptes, volem fer palès quin paper juga la dona en el món de la música, què fa falta per arribar a la igualtat entre els dos sexes i quins són els reptes que tenim de cara al futur, esperem que proper, per tal de canviar la situació de la dona dins el panorama musical. Avui ens acompanya la Sònia Linares, com a membre de l'Associació de Músics del Baix Penedès, benvinguda. També tenim a la Glòria Maurel, baterista i percussionista, amb una extensa trajectòria dalt dels escenaris. Crec que és coneguda aquí al BP Fest. També tenim a la Idoia Rueda, cofundadora de Pèrtiga Music, i l'Alicia Martel, compositora, actriu i creadora del projecte cultural Dona Cançó. Benvingudes a totes 4 i moltes gràcies per ser aquí. Bé, primer de tot, m'agradaria, per començar, que cadascuna de vosaltres ens expliqueu una mica d'on veniu, els vostres projectes i també quant temps fa que esteu dins el món de la música, sobretot la vostra experiència com a dones, les dificultats, alguna anècdota, això suposo que ens donarà per largo, però bé, anem tirant. També quines facilitats, si és que n'heu tingut, i què us heu trobat al llarg de tot aquest camí fins a arribar al dia d'avui. Sé que és una mica així contradictori, però us demano una mica de brevetat perquè el temps ens apreta una mica. Però bé, no sé, Sònia, vols començar tu mateixa? Hola, claro. Ara, sí. Doncs bé, jo soc la Sònia Linares i soc cantant, cantautora, i soc la representant de l'Associació de Músics del Baix Penedès, que ha facilitat el meu creixement. Ja que deies això que ha estat tan facilitat, doncs a mi aquest territori m'ha facilitat i ajudat i impulsat. I bé, no sé, explico una miqueta. Porto 20 anys treballant, composant, perquè és el que em fa feliç, em fa inventar, és com un llenguatge necessari. I la meva trajectòria comença realment a Anglaterra, a Liverpool. Em formo allà. Jo vaig anar de camarera, perquè jo aquí no podia... Era alumne fracasso. I a partir de diverses experiències vaig apuntar un curs de música i a partir d'allà vaig passar 3 anys estudiant pop i va ser meravellós. I em vaig trobar amb companys i amb una visió tan preciosa de la música, res de competició, tothom ajudava, jo no sé si és que era Liverpool o què, però allà em vaig formar i vaig crear la meva banda Barrio Viejo, que era fusió. Tot sempre ha sigut bastant fusió en mi trajectòria, però llavors vaig venir aquí al cap de 10 anys i em vaig trobar amb el David Chueca, vam començar a fer jazzú, després vaig desenvolupar el projecte Edco perquè volia alguna cosa més experimental, més tribal, més fusió todavía, i ara m'he llançat a fer un EP com mis temes, perquè no puc parar d'inventar i el dia que pari jo crec que tindré molt mala garra. Sí. I llavors jo crec que el que m'he trobat molt, per exemple, amb l'Alicia Martel, quan vaig començar a dir, jo vull fer cosetes jo sola, i vaig veure que hi havia un moviment de dones, vaig dir, ostres, doncs aquí m'agradaria fer cosetes. I ha sigut amb el projecte Dona Cançó que jo em vaig veure a mi mateixa donant allò que és tan preciós per mi, que era actuar també, però jo en solitari, i llavors hem anat seguint, buscant aquests suports, una miqueta anar obrint el camí a un tipus de dona compositora, no tant que m'encanta actuar i m'encanta també, però potser la part d'actuació de dones es converteix en ball, escènica, ser guapa, les tetes, que jo hablo així, tot un conjunt de condicionants que potser jo no em sento còmoda, tot i que m'agrada la música que puguin fer, i jo crec que a nivell de trajectòria això seria. També he trobat molt de suport, torno a repetir, a la zona del Penedès,
al Baix Penedès, perquè és un impuls molt gran i crec que és necessari que hi hagi a dins de les comunitats, hi hagi aquest espai per fer creació musical, sobretot perquè ens enriqueix les idees i perquè ens converteix en més intel·ligents i més comunitaris, i també trobar-me avui mateix aquí representant la comunitat del Baix Penedès, dels músics, i també veure els exemples que ens donaran les companyes. Doncs jo crec que podem arribar a un punt una miqueta més certero de cap a on anar com a dona i artista. Ets molt optimista, ja es veu, i això es percep. Clar, volíem preguntar-te també per quines dificultats t'has trobat. Bueno, dificultats és més que res, doncs, potser veure amb molta tristor que a les carteleres de los festivales había mucho hombre. ¿Y dónde están las tías? I aquesta cosa, no?, de també tenir que ser Beyoncé o Rihanna, si ets músic, si ets cantant. Sobretot perquè jo soc cantant, és el meu primer instrument. Clar, jo no soy Rihanna i jo no me voy a poner las tetas de la Nicki Minaj, tot i que m'agrada el seu rap. Llavors hi ha com una tendència, crec, que a la dona plàstica a que sigui això el que ven. I clar, hi ha un deeper message aquí, que és la part d'autora, la part poètica, i una miqueta estaria encantada de representar això, i de fet per això mateix és per el que m'he llançat a desenvolupar el meu treball, per també defensar-lo amb el meu discurs, perquè ara ja tinc 20 anys més i puc parlar d'ell d'una manera una miqueta més fonamentada, que no pas quan t'enfrontes amb la teva poètica al món, que espera de tu que siguis això, Rihanna i que les uñas largas i tot. I aquest ha sigut una miqueta l'estereotip amb el que m'he anat trobant, que potser no estic tan còmoda i vull... Ja tindrem temps de parlar d'això. Seguim amb la Glòria. Glòria Maurel, explica'ns la teva experiència. Hola, què tal? Doncs res, jo soc bateria i percussionista, tinc 28 anys i porto tocant tambors des dels 9 anys i bàsicament aquesta és la meva experiència. Aleshores, diguéssim que amb tots aquests anys he passat per una varietat de projectes bastant gran, realment. He tocat gairebé tots els estils que m'han interessat, que són molts, exceptuant el heavy metal, punk i poc més. Per la resta, doncs, ho he anat tocant tot. Vaig començar en el món de la percussió a les batucades típiques, que sempre a tots els pobles n'hi ha, a la meva escola quan tenia 9 anys, i em va encantar. O sigui, vaig tenir un amor molt directe cap a la música, cap a l'art en general. En realitat dibuixava, ballava, tot el tema de l'expressió artística era una cosa que m'omplia molt. I res, des del primer moment va ser des d'un punt de vista molt del disfrute personal. En el meu cas tinc molta sort perquè els meus pares, la meva família mai em van forçar a estudiar-ho de manera molt reglada. Vaig acabar el batxillerat, vaig fer la selectivitat i això, amb 18 anys se't planteja la bifurcació vital i allà sí que vaig decidir finalment fer els estudis reglamentaris. He fet la carrera al taller de músics i la veritat que em sento molt afortunada, puc viure de la música completament, només em dedico als concerts. Antigament sí que he estat uns anys fent docència i m'agrada molt, però és veritat que també m'ha tret molta energia durant el temps que ho feia i finalment vaig decidir tirar-me a la piscina i apostar 100% pel directe, en el meu cas, que és el que més m'agrada, més que l'estudi també. I la veritat que tinc la sort de poder-ho disfrutar i em sento molt afortunada. I res, les últimes gires que he fet justament amb l'Alfred Garcia, que estava el Dani aquí fent de ponent, que era el meu tour manager, m'ha fet gràcia. I ara, tot just ara, acabo de començar fa un mes un nou projecte amb l'Anna Tijoux, que és una cantant xilena, és una rapera, és increïble, ella és coneguda internacionalment i també em fa molta il·lusió perquè és el primer projecte així realment gran a nivell internacional en el que estic, on diguéssim que la punta és una dona, no? Aleshores, justament fa un mes estic tenint aquesta experiència, no?
d'estar acompanyant una dona a l'escenari que és superpotent, que té un discurs superfeminista, superreivindicatiu, superimplicada políticament i, bueno, està bé poder ser aquí avui i explicar-ho perquè fa poquet que estic tenint aquesta experiència perquè, evidentment, en la majoria de casos fins ara doncs, he compartit la música pràcticament amb homes en tots els sentits, tant managers com companys músics, com tècnics, com backliners, com roads, com tot. Sempre la meva vida ha estat envoltada d'homes. Tinc una gran relació amb els homes, m'hi porto molt bé, pràcticament m'hi he convertit una mica, que ja en parlarem una mica d'això, no? Que segurament si et dediques a aquest món, doncs inevitablement et masculinitzes una mica amb segons què, no? I fins i tot jo, que soc que de cara en fora físicament soc una noia com molt petiteta, molt femenina, molt tal, però hi ha una part meva que és molt masculina del que socialment, estereotípicament s'ha associat a l'home, no? Una determinació, una actitud molt perseverant, molt directa, un tipus de força que en casos és necessari com per deixar certes coses clares. Però res, tot molt bé, en realitat, estic molt feliç, m'ha anat tot, no tinc cap queixa, sempre he tingut molta sort a la vida i amb la música especialment. I a nivell de dificultats potser seria aquesta, no? El fet d'haver-te de masculinitzar per poder tirar endavant, aquesta seria una dificultat? Sí, jo no ho he viscut mai com un greuge, realment. Soc una persona que, evidentment, tota la vida he estat sempre envoltada amb aquestes situacions, amb aquests debats. És la típica pregunta que em fa tothom tot el dia, baixo de l'escenari, i el 99% de les vegades que la gent em felicita, un dels comentaris és "i que bé que siguis una dona, tocar la bateria". Aleshores, és com el tema recurrent a la meva vida, no? Però clar, jo sóc una persona, per exemple, que també llegeix molt, he estudiat una miqueta d'història, a nivell personal, no? Just ara el llibre que m'estic llegint és Una habitació pròpia, de la Virginia Woolf, no? En plan, gran referent del llibre sobre el feminisme. I clar, si ho comparo amb aquelles dones del segle XIX, jo no he tingut cap mena de dificultat. En la casa meva han respectat perfectament que em volgués dedicar a la música, mai m'han posat cap barrera. Sí que segurament han viscut certes pors com a pares, no? El tipus d'entorn, a les nits, i és una realitat. Jo porto molts anys, jo sola, anant a llocs que jo ja estic acostumada, però que si em veig des de fora, em miro des de fora, dic, hòstia, tens un parell d'ovaris, realment. És així. Però, al final, ja en parlarem més, que deixo la paraula i ja anirem parlant. Fantàstic. Dedicarem una estona també a aquest tema. Seguim ara amb la Idoia Rueda. Idoia, què tal? Hola, què tal? Com estem? Moltes gràcies per convidar-nos avui. Jo vaig començar la música també des del món del tocar, saps? Soc guitarrista i compositora també, i fa potser 10 anys, ara ja no toco gaire, i he anat tenint grups molt de l'underground barcelonès, i fa uns anys me'n vaig adonar una mica que tota la part del grup que comportava la gestió, buscar bolos, fer la producció, una mica tot, la feia jo. I llavors vaig dir, hola, què tal, no? Ja saps de què va. I era un grup, de fet, hi ha un noi, som tot noies, i va començar a picar una mica, que sempre he tingut aquesta passió per la música, i vaig decidir fundar aquesta agència que es diu Pertiga Music, ara ja al març farà 4 anys, que és una agència de booking i management, però només per projectes femenins. Que el projecte pot tenir, el grup pot tenir nois al grup, però aquí on manda la xica o no. I llavors qui fa les cançons i tot sempre són les dones. I és un projecte que va començar a poc i que vam començar amb noies que fan una mica el primer disc o que són projectes molt emergents,
Però bueno, en aquests 4 anys han anat passant moltes coses i cada cop tenim més força, tenim més grups més potents i una mica la idea és anar creixent des de l'agència amb els projectes que portem ara mateix, que crec que tenim 6 bandes ara, vull dir que estic molt contenta amb l'acollida, amb el resultat i en com han anat les coses des que vam començar. Explica'ns si sou vosaltres els que aneu a buscar els projectes o són els propis músics que venen, en aquest cas músiques, no? Sí. Que venen a... Bueno, quan vam començar érem nosaltres, perquè clar, no ens coneixia ni Déu i llavors anaves a picar. De fet, recordo el primer grup que li vam proposar ens va dir que no, perquè jo crec que, qui són, d'on venen, no teníem ni la pàgina web ni res, saps? I llavors és com, de donar aquesta sensació era un grup tot de noies, ens va dir que no, i després aquest grup ara ha desaparegut i llavors penso, que pena. Però són coses que passen i també ho has d'entendre, que ara és al revés, o sigui, les primeres 2 noies que vam començar vam ser nosaltres, però després això va començar a canviar i ara hi ha una mica de tot, que encara, jo què sé, ara segurament començarem a treballar amb una noia molt joveneta de Mallorca, però perquè una de les noies que tinc a l'agència em va dir, escolta't això, i vaig flipar i vaig dir, hola, que guai, no? I la vam contactar i segurament això tirarà endavant, però també m'arriben moltes propostes i això és molt guai també perquè amb el temps la gent et coneix i coneix les bandes amb les que treballes i els agrada la feina que fas i m'ho diuen molt, és que veig la feina que fas amb aquests grups i tal i m'agradaria molt. El problema és que és una agència molt petita, ara mateix la porto jo sola i clar, no, és impossible, no? Jo tindria ahir un imperio de bandes femenines, però no arribo. Però la idea també és d'anar creixent i seguir col·laborant. Sí que tinc gent amb la que col·laboro, vull dir, no faig el 100% de la feina, però una mica haig de mantenir un equilibri i no puc dir que sí a tot el que m'agradaria, però tiempo al tiempo, En aquest cas, Idoia, podríem dir que tu ets empresària, no? Has creat la teva empresa. Explica'ns en aquest àmbit quines són aquestes dificultats o facilitats que t'has trobat per ser dona i a més crear una empresa que a més es dedica a la música, no? La idea una mica de crear una empresa pròpia venia també de tenir el dret de prendre les decisions, perquè porto molts anys treballant per altra gent i arriba un moment que dius és que això ho faria diferent, és que això no sé què, és que tal, i llavors va arribar un moment que vaig dir, a mi m'agradaria tenir aquesta oportunitat de fer les coses com a mi m'agrada fer-les i no hi vaig pensar, vull dir, saps? Tinc una cosa que no hi penso molt en si ho puc fer o no puc fer pel fet de ser una dona, és a dir, tinc aquesta sort també que m'han educat d'aquesta manera, mai m'han dit això sí, això no, les dones sí, vull dir, no sé, crec que la meva mare és molt moderna en aquest sentit i sempre adelante. Quan vaig començar a tocar també no vaig pensar, si hi havia dones o no, guitarristes, si no sé què. Jo ho volia fer i ho vaig fer i amb l'empresa em va passar el mateix, però sí que després, la realitat, no? Hola, què tal? Te la trobes aquí i és veritat que tothom amb qui treballo ho ha acollit molt bé i que no hi ha una cosa que dius m'han posat palos a les ruedes ni nada, però sí que és veritat que en l'entorn professional està molt masculinitzat, el que parlàvem abans, i que després, quan has d'anar a vendre una mica la teva feina, els grups amb els que treballes i tal, et trobes que els directors de festivals, que els programadors, que hi ha una sèrie de gent que pren moltes decisions que són tot tios i no dic que són bona gent i tal, però hi ha una cosa que tenen una cosa que és com una camaraderia, saps? Són col·leguites i estan allà fent les birres i tu vas allà al Mercat de Música Viva de Vic, al Vime a Bilbao, al Monkey Week a Sevilla, tots aquests llocs on hi ha aquests encuentros professionals on tu vas a fer una mica d'intercanvi i hi ha molt poques dones aquí i llavors estan tots allà fent les seves bromes i tal i has de fer aquest... has d'entrar i si vols jugar has d'entrar també, no? Llavors tens una mica aquesta cosa, a mi m'és igual, jo vaig allà i em prenc les birres que calgui i ala, saps? I faig les bromes i tal, però te n'adones que hi ha una part que com són tots, es coneixen tots i són com col·legues, després per tancar bolos i no sé què,
saps? Els hi costa, no?, com pensar una mica en les propostes que potser no estan en el seu primer cercle, que no vol dir que no siguin propostes bones tampoc, que de vegades, però has de saltar una mica i normalment per buscar propostes femenines que interessin o que han de fer com un esforç. I si és fàcil, no?, doncs anem a lo primero que tenim. I aquesta és una mica la dificultat que m'he trobat. La segona dificultat és que la majoria de projectes amb els que treballo són solistes, doncs una noia que té el seu projecte, i quan fan bolos en banda, després per trobar la banda, de vegades, jo sempre dic, on estan les xiques, saps? De vegades trobar més bateries o més guitarristes o més d'allò, i després em trobo molt que tinc una noia que la banda que l'acompanya en directe són nois. I això també és una cosa que s'ha d'anar treballant perquè cada cop hi hagi més, estigui més equilibrat. És interessant això que acabes de dir i començarem per aquest tema i acabem la taula amb l'Alicia Martel. Ella és la fundadora, la capitana de Dona Cançó. Alicia, explica'ns. Pues mira, el proyecto Dona Cançó surge hace 12 años cuando una mesa como esta no tenía cabida en un espacio de festival. Y me encantaría hablar de mí, pero hoy voy a hablar de mi proyecto, porque me encantaría que todas las mujeres que forman parte del proyecto, que son más de 300, pero también tengo que aclarar que no puedo hablar en representación de nadie, pero sí que desde hace mucho tiempo caí en una reflexión en donde sentía tristemente que como música poco se podía aportar en un mercado seco, en un mercado donde no se podía fertilizar porque no había el espacio para la dona. Si os pregunto sobre la música clásica y decir nombres de compositores y demás, todos vamos ahí con claridad. Si rápidamente os pregunto por el nombre de alguna mujer, para buscar encontramos cosas en la mujer de Mozart, en la hermana de Schumann, que probablemente han llegado a la historia porque eran la mujer y la hermana. Las estadísticas a día de hoy siguen siendo alarmantes, un 2% en la industria de la composición a nivel mundial, en la composición para cine, un 16% en la totalidad en la industria musical, un 12% en las primeras líneas de lo que se escucha. Estamos en un momento donde es importante igual dejar cosas a un lado y darse a la causa de replantearse muchas cosas. Estamos en un momento también donde el mundo nos está tocando el corazón y todos estamos con mascarilla y sabemos de lo que hablamos, y la cultura ha fracasado, para las mujeres ha fracasado. Esta es una realidad. No se nos ha dado espacio, pudiendo haberse dado espacio, y yo vengo a reivindicar también que muchos de esas personas que hablamos, que son los programadores y qué tal, no lo hacían. Y son las mismas personas que ahora, por estar subvencionados, hacen ese espacio. Entonces, la lucha es súper importante. Y nosotras estamos acostumbradas, todas las que estamos en esta mesa, hemos vivido la soledad. O sea, porque en el mundo de la música, cuando eres mujer, tienes que ser muy fuerte. Bueno, yo creo que en el mundo de la música, en general, hay que ser muy fuerte, muy valiente para dedicarse a esto y tener una vocación bien profunda, porque en el camino pueden pasar muchas cosas. Pero la realidad es que la instrumentalización en la mujer en el mundo de la música como medio para explotar, pues yo he llegado y me ha encantado la masterclass de David Palau, pero fijaros cómo relataba el éxito en un estudio de grabación contextualizado con putas y droga. Y la contextualización para que una mujer estuviera en ese espacio era ser tratada como tal. De alguna manera. O sea, el respeto, hay gente que se lo ha sabido ganar, pero claro,
a base de mujeres extraordinarias que supieron domar con mucha mano izquierda para poder estar ahí. Y hay muchos casos de mujeres que el movimiento Me Too y que el movimiento feminista ha puesto sobre la mesa, que han tenido que pasar por la cama de mucha gente para estar ahí. Y esto es algo tremendamente, una deuda que tiene la cultura. Yo sinceramente no creo en este sistema cultural. Yo estoy aquí por el vínculo con las personas, pero yo estoy más en la charla posterior, en la de hacer una cultura cooperativa, crear un impacto, hacer una cultura en donde creo que a través de eso conseguiremos que los espacios en los festivales se nos den. ¿Vale? Y hay que aprovecharlos y tenemos que ser las mejores, que eso ya es un reto que siempre como artista vas a tener, pero también hace falta la colectividad y por eso el Dona Cançó para mí es un proyecto tan necesario todavía de hoy. Hace 12 años plantearse el proyecto no era ni necesario, ni las propias artistas podíamos hablar de feminismo, porque si no, no estaban en el proyecto. A día de hoy, las artistas que entran en el proyecto, ya eso viene de sí, ¿vale? Porque ya no hay que hacer metodología sobre lo que significa ser mujer en la industria. No sé, es algo que nos tenemos que reinventar en muchos sentidos, cuestionar a la cultura, exigir, reivindicar, y que yo creo que la soledad no va a ser la herramienta de transformación. El arte también tiene ese espíritu de transformar la sociedad y de poner en evidencia las cosas que no funcionan, y eso lo tenemos que hacer aprendiendo a trabajar las mujeres también, para luego compartir ese espacio de empoderamiento con los hombres, porque yo desde el primer momento siempre me planteé, ¿existe una creatividad femenina? Y a día de hoy me lo sigo preguntando. Yo cuando veo una película dirigida por una mujer, noto, y en mi tercer disco la productora fue una mujer y yo noté mucha diferencia en el resultado. Pero yo solo puedo hablar desde mí en este sentido, pero sí que lo lanzo. Cada vez que leas un libro, cada vez que veas una película, cada vez que escuches música, la persona que lo mezcló, la persona que lo compuso, hay ahí un espíritu de mujer, hay creatividad femenina y hay muchos hombres también que ya además tenemos que trabajar la deconstrucción de género, que es lo que también el feminismo aporta en la nova cultura i diversitat. I amb tots aquests 12 anys, Alicia, quines són aquelles coses que has dit, ostres, això no pot ser, ho hem de canviar, des de Dona Cançó, què és el que feu per intentar canviar tot això? Proyectos sociales. Es que ya te digo, la cultura en ese sentido tiene mucho por deconstruir. O sea, porque yo creo que incluso artistas que son un referente en la lucha son importantes que estén ahí, pero hay que trabajar la comunidad. O sea, hay que trabajar la comunidad porque el sentido y crear espacios donde se pueda fracasar. O sea, que tú te puedas subir, que tú para ser artista tengas que ir por la noche, que te pague que estés hasta las 2 de la mañana, que te pague un hombre y que eso a veces a altas horas de la madrugada tienes que lidiar con una persona que no está del todo fina. Luego, además, si tienes la suerte de tener un sopor, porque si estás si vas con tu pareja o estás bien reforzada, esto es otra realidad. Hay como muchas especificaciones, pero la realidad es que la mujer que comienza y se encuentra con la industria todavía es más masculina, más cruel, más poco flexible. Y hay situación de privilegio. O sea, yo también, sinceramente, hay algo que está claro. Hay hombres que no se plantean todo esto. ¿Por qué? Porque cuando tú estás en un privilegio no tienes por qué ver más allá. Entonces, se nos tiene que dejar espacio, se nos tiene que dejar crear, se nos tiene que dejar hasta equivocarnos. Tenemos ese derecho de aprender, porque además la cultura evidentemente lo necesita. Hay muchas reflexiones que vienen desde la cura, desde lo que se puede aportar como transformación social haciendo proyectos
a través de la música, le cambia la vida a la gente, el pensamiento. Y estamos en un momento donde estamos escuchando porno auditivo. Porno auditivo. Nuestros niños, nuestros jóvenes, nosotras mismas en un espacio tenemos que estar escuchando, que menos mal que no entendemos la letra por los decibelios que están, pero si estuviéramos a flor de piel con el significado de las cosas, intentar que eso no te influya o que no te sientas ahí, que eso va por ti. Son tantas cosas que yo sinceramente pretendo el resto de mi vida invertir energía en la cultura como herramienta de transformación social, porque sé que hay compañeras que están en otras líneas de batalla. Sònia, vols afegir alguna cosa, oi? Laia, ¿tú te das cuenta qué intuición que tienes, que ni te estaba mirando, ya lo he notado, mi wavelength? Sí, yo volía a decir que qué bonito, Alicia. Y no has hablado de ti, no has hablado de que eres compositora, eres autora, tienes 3 discos y que eres un ejemplo para las que pues, en el momento empezábamos a lanzar-nos a les 2 de la mañana en Barna, saps? I per mi, per exemple, que en el moment en què... O sigui, jo portava temps fent banda, però no fent jo sola. Em vaig trobar amb aquesta petita comunitat pues, ai, que existen, no? Volia dir un parell de coses, aviam si em puc ordenar. Hi ha una passivitat en la dona, i jo parlo per mi, perquè hi ha diverses coses, no? Però sobretot l'espai íntim, o sigui, aviam com m'explico, és que com me oigo, no me quiero liar. No, o sigui les dones hem après una cosa, que és que si estamos guais, atraemos y la gente viene a vernos, ¿no? Eso está pres. Y las noias jovenetas, pues como por ejemplo la tele hacen, ¿no habéis visto? Hagas lo que hagas, quítate las bragas. Hay una canción de esto, una canción en la televisión tal, ¿no? De Raxens, es que no sé, ¿no? Y claro, aquí se te empieza a encender algo y dices, ostras, claro, si estem educant, este porno lo estamos llevando a los niños. Y las nenas del cole, perdón, pero van con esto aquí, ¿no? Y dices, ay, claro, ¿qué pasa? Que si es moda el rojo, todos vamos a llevar rojo, pero da igual porque, llavors, clar, hi ha una passivitat que és para obedecer, que és consumismo, ¿no? Nos hemos vuelto, las mujeres també estem vistes una mica com sumises. No sé, luego después ho podem debatir, ¿no? Però jo també m'he notat, hòstia, yo soy así o yo soy asá. Es que cada vez que me voy oyendo que tengo la tentación de hacerme un Instagram haciendo así, me sale la reperborrea, me sale el discurso que debo de tener. I així em vaig empoderar una miqueta i basant-me també en rols femenins que em puguin donar alguna més que no sean soy guai, perquè no és necessari. I llavors hi ha una passivitat i també hi ha una poca autoestima en les cantants, crec, en el músic, en la música, en la dona autora o la dona baterista, músic, perquè si no ets així ja no entres. I clar, tu misma te vas dando el no. I clar, així no podem anar construint un nou món, perquè jo creo que decía se nos ha de, yo no creo que se nos ha de, yo creo que hay que ir ahí a decir, que esto no, ay, ves que me pongo, no, porque decir, no, así no, es así, la dona no te sé, o sigui, de construcción, però con construcción basada en referentes també. Jo crec que aquí estem fent una miqueta això, donar una miqueta de reflexió de com ha de ser la dona, perquè si ens hem d'inventar quin tipus de dona és la que venderà, perquè després també pensem que hi ha una indústria, has de vendre. ¿Y cómo rompes eso si los medios no te ayudan o si no les machacas o vas al gobierno y escribes cartas? Hola, mira, que escolta, que això que esteu fent a les ràdios, com és que... No sé, feu la reflexió també, si voleu. Veus que me caliento? El paper de l'administració també hi té bastant Clar, a veure, és el que ha comentat l'Alicia, no? Si tu no vas allà a picar, si no s'ha de... No, tu vas allà a picar i d'escoltar, què passa aquí? Que totes les ràdios que escolto són o Rihanna o Beyoncé i no hay tías autoras, solo hay tíos. No sé, esto es lo que yo he anat veient en ràdios nacionals, en ràdios pop, en todo tipo de ràdios, com que s'ha conformado i la dona ha fet el mateix. Ah, sí, és veritat. Com decía mi abuela que deia, els homes no han de planxar, Mi abuela, què fas que el teu pare ha de planxar? I com que no ha de planxar, mi padre? Pues claro que ha de planxar. Vull dir, i era una dona que també és machista. Jo crec que hi ha això també interactuando, que també crec que és molt important revolucionar un poquito la sopa, para que vaya chup chup.
és una mica la societat en la que ens ha tocat viure, no? L'Alicia ha tret el tema de la solitud. M'agradaria preguntar-vos si en el vostre cas us heu notat alguna vegada soles davant del fet de voler tenir un lloc dins el món de la música. Sí, milers de vegades. Jo he anat a molts concerts sola, he anat a veure moltes pel·lícules sola, he llegit molts llibres i he intentat compartir-los i poca gent... Sí, m'he sentit sola moltes vegades i m'hi segueixo sentint. El que passa que amb els anys i amb la maduresa, doncs, a poc vas aprenent a trobar les persones amb les que realment comparteixes una mateixa visió de vida. Jo, en general, he de dir que realment la meva manera d'enfocar tota aquesta temàtica és la construcció de persones crítiques més enllà del rol, no? O sigui, del gènere. I crec que això sovint en aquest tipus de debat s'oblida. Diguéssim que jo en línies generals estic d'acord amb el feminisme en si, amb la reivindicació de la dona, estic d'acord que la història ens ha castigat en tots els sentits. Jo puc fer milions de bromes sobre això, no? Si hagués nascut a l'edat mitjana m'haurien cremat, perquè a sobre soc pèl roja, o sigui, ho tinc tot, no? Tinc 28 anys i la gent es pensa que en tinc 17. Soc pèl roja, soc espanyola, però tinc els ulls blaus, toco la bateria, me deixo 50, tot com que no quadra res, no? Aleshores sí, m'he sentit sola moltes vegades. El que passa que crec que el que a mi m'ha salvat no és cap mena de batalla amb el món ni amb ningú, sinó simplement la batalla interna de voler ser una persona lliure i crítica i ja està. Aleshores crec que aquí està realment el tema. Que el problema és que si no creixes dintre d'una educació que et formi d'aquesta manera, és superfàcil caure en estigmes, en cedir, en això, en tornar-te una persona passiva, i això va més enllà de si ets un home o si ets una dona. O sigui, hi ha valors que estan més enllà de tot això i aquests són els valors en els que jo crec i és el que crec que manca avui en dia en la societat. I hi ha situacions molt absurdes. Jo aquest any, just abans del confinament, vaig marxar sola 2 mesos a Senegal sense tenir cap mena de previsió, ni de pla de ruta, ni de res. Pues ja us podeu imaginar el tipus de comentaris que em feia la gent, no? Tu sola ahí con tanto negro 2 meses, ¿pero sabes dónde vas? No. ¿Pero sabes dónde te vas a alojar? No. ¿Pero conoces a alguien? No. Però, no, clar, o sigui, sempre hi ha molts però. Clar, el meu pare, pobre, cagat a casa, tothom, dient-me, la frase, no? Vas a buscar el que no tens. Coses d'aquestes, no? Bueno, doncs us puc dir que he estat 2 mesos a Senegal, que he estat jo sola, enmig de negres molt alts, molt grans, molt forts, jo sola, perquè allà també hi ha contradiccions d'aquestes, no? Tu arribes a un país així, són islàmics, i la dona allà té un rol molt més antic del que tenim aquí encara, no? O sigui, clar, també el feminisme, hi ha molts tipus de feminisme i clar, hi ha moltes classes, no? Ets dona, ets dona islàmica, ets dona negra, hi ha com tal. Hi ha gent que ho vol englobar tot, gent que no, hi ha moltes idees en això, no? Doncs bueno, jo vaig estar allà 2 mesos, la mar de bé, anava sola a tot arreu, no vaig tenir cap problema amb ningú. Ara, les dones de la casa on jo m'allotjava es quedaven a casa, mentre jo me n'anava amb els seus germans i els seus cosins a fer música i tocava amb ells, perquè jo era estrangera. Però vinc a dir això, que al final de la punta, més enllà de si ets un home o una dona, l'objectiu és ser persones crítiques i lliures i tenir un criteri i uns valors que funcionin sempre, no? Aleshores, per mi ser sensible no té res a veure amb ser un home o una dona.
Tu vas a Japó i hi ha persones que potser porten 15 anys meditant o fent tai chi, que tenen una sensibilitat a les mans que no tinc jo, que sóc una dona, no? O sigui, a vegades es cau en un simplisme de pensament amb una simplicitat que no funciona, i això va més enllà de tota la resta de coses. Aleshores crec que aquest debat ha de passar una mica per sobre de l'altre, tot i que evidentment és superexistent l'altre, o sigui, és una realitat i la història és la història i no es pot negar, i la meva àvia també, jo què sé, la meva família són maquíssims tots, però bueno, les meves àvies eren les que ho feien tot a casa, i a casa meva és un matriarcat com una casa, i el meu pare és un tros de pa i fa tot el que ha de fer, però la que mana és la meva mare i la que organitza és la meva mare, i bueno, també s'han d'acceptar certes coses, és a dir, jo sí que crec que hi ha qüestions físiques, químiques, que són diferents i que no passa res, i que la pluralitat s'ha d'abraçar, no s'ha d'intentar tampoc esborrar, no? Bueno, és la meva opinió, jo sóc una persona que segons quin tipus de discurs dic, i també he de dir que avui en dia, o sigui, està superbé visibilitzar això, perquè s'ha de fer, perquè és l'única manera, però s'ha de fer bé, s'ha de fer amb consciència, perquè tampoc es pot dir qualsevol cosa. Bueno, en fi, crec que... entès perfectament, crec que ha quedat molt clar. No sé si la Idoia, això, s'ha sentit sola dintre d'aquest... Bueno, hi ha moments que sí. Jo també vaig començar a la meva habitació sola amb la meva guitarra fent cançons i no li deia a ningú a la vida que això ho feia, perquè no sé, són coses que de vegades... Però per mi enllaça molt amb un tema que ella ha dit també, que són els referents, que de vegades ens han faltat, i també les idees preconcebudes, quan ella diu que, clar, és que me deixo 50 i tinc els ulls blaus i la gent diu com que no pega amb el que faig, és perquè tenim una idea de com has de ser, i això és el primer que hem de trencar, perquè què has de ser, com has de ser, això qui s'ho ha inventat? No ho sé, nosaltres no, però també ve del fet que no tenim aquests referents, de dir, és que si estiguéssim superacostumades a veure mogollon de noies bateries, ningú et diria res, no? I és una cosa que tenim fins i tot nosaltres, vull dir que no és una cosa que vingui només dels homes, nosaltres també, i això, clar, és un debat que en realitat també ve de molt a baix, i ve de l'educació i ve d'un mogollon de coses que s'han de canviar perquè després en una cosa tan concreta com és la música, això no arribi, però el camí és molt llarg. I, si és llarg, però l'hem de fer. Llavors, una mica, també els projectes, jo crec que en els que estem involucrades totes, en aquest cas, és fer una mica això, normalitzar i fer coses perquè sí, perquè vols i perquè t'és igual, si ets dona, si ets home, i una mica... Per exemple, el que jo faig des de la meva agència és treballar en aquests projectes perquè estiguin al lloc on poden estar i que la gent s'acostumi una mica a veure noies fent el mateix circuit en el que tu veus qualsevol altre grup. I és veritat que ens falten una mica aquests referents, que és un debat que també se n'ha parlat molt. Parleu de referents, però sentint-vos parlar, crec que vosaltres us esteu convertint en referents per nosaltres en aquests àmbits. Vull dir que, Alicia, en el teu cas, solitud, t'has sentit sola davant d'aquesta situació, també creant el projecte Dona Cançó? Sí, evidentemente. Yo cuando hablo de la solitud no hablo de una... Creo que ya en sí mismo en el arte puede tener muchas cuestiones que son positivas, te fortalecen, o sea, es algo que también hay que lidiar, me imagino, en el contexto cuando eres artista de eso, y como ser humano yo creo que también madurar entra. Pero cuando hablo de ese llamamiento a la diversidad que la cultura no tiene, ¿no? O sea, esa falta de empatía para cómo una mujer entra en un espacio, si ese espacio realmente tú lo sientes como un espacio seguro, ese tipo de público que se le fomenta de una manera. Y yo, la verdad es que nunca he sido moralina, o sea, no pretendo decirle a nadie, solo que hay una
crisis de valores en el tema de la cultura que estaría bien que en algún momento eso se pusiera sobre la mesa, ¿no? ¿Cuál es la cultura que debería ser subvencionada y la cultura que no debería ser subvencionada porque ella se sostiene sola, por ejemplo? ¿Sabes? Porque realmente hay que desprogramar los cerebros de algunas personas para que sepan por lo menos el daño que eso les puede ocasionar en su vida, porque hablamos de cosas que son como muy inocentes y no lo son. No lo son porque tienen percances en nuestra sociedad, en nuestros jóvenes sobre todo. O sea, es que no son tonterías. Es que yo creo que sobre todo, si partimos de la base de que evidentemente todos somos buenas personas, hay mil cosas de las que no estaríamos hablando. Entonces, claro, el tema es cómo protegernos, cómo gestionar luchas y leyes y compromisos a nivel social que hagan que todo vaya hacia la paridad y hacia la evolución. Y también como mujeres, yo no conozco a ninguna directora de festival que no tengan el contenido, el tema de la racialización, el tema del colectivo LGTBI, que están en la misma lucha que el tema de las donas. Y entonces, claro, todo en realidad es una mirada hacia la diversidad, que yo creo que el arte es lo que ahora mismo necesita también ayudar a que todo esto pueda incidir en la sociedad sin que sea conductista, pero dar voces a los colectivos vulnerables, a las personas que no han tenido voz y sí, o sea, creo que como mujeres también el tener el propio espacio para investigar, saber hasta dónde llega y que eso luego se pueda encontrar en otros espacios mixtos, en otros espacios donde no te plantees si eres mujer o hombre, pero todo tiene que existir porque si no hablamos desde otra vez la ignorancia. O sea, radical es ir a la raíz. No es una palabra a la que tengamos que huir. Tenemos que huir de la mentira, de la memoria histórica, que tenemos una amnesia colectiva, y cuando alguien dice que yo estoy en la lucha de las mujeres y hace 3 años eras la causa por la que no podíamos acceder, jolín, pues habrá que ser críticos y decir las cosas como son. No hemos llegado hasta aquí para seguir siendo flexibles y demás, y que además estamos en nuestro derecho de enfadarnos, de ser flexibles, en nuestro derecho de estar y en nuestro derecho de estar como nos dé la gana, y esto es algo que no se contempla en la industria porque lo que funciona es comercializar el producto. Entonces ya pasamos por encima de la persona, ya no interesa nada, es simplemente plastificar aquello que funciona y capitalitzar. I segurament qui ha decidit com ha de ser això ha sigut un home, no? Potser fins i tot. Ja. M'agradaria, perquè abans comentàveu també el tema de la masculinització, però m'agradaria preguntar-vos quin paper juga l'home amb tot això. És a dir, vosaltres com a dones us heu tingut de relacionar-vos, heu hagut de relacionar-vos amb homes, però quin paper juga amb tota aquesta lluita que estem parlant avui aquí? Què ha de fer l'home per entendre que la dona també és un igual i que tant té dret un com l'altre d'estar en el panorama? Acostumbrar-se, però ja, hi ha una part que és que no estan acostumats de vegades, no? I tu vas allà i allò que deia de, no? Estàs al BIM i estan tots allà i apareces tu, no? Al cercle amb la teva birra i tal, i han de canviar els xistes i han de canviar les coses perquè estan acostumats a un rotllo que hi ha gent maquíssima, jo treballo, saps, col·laboro amb gent que treballa a segells i tot, i són tios de puta mare, saps? Però després hi ha aquesta cosa una mica de grupo i no estan acostumats, i és nou de vegades també per ells, no? Perquè, jo què sé, no hi ha moltes noies mànagers o no hi ha moltes noies directores de festivals, i llavors no estan acostumats. I llavors no tenen aquesta manera de vegades de pensar una mica en aquesta pluralitat que dèiem abans, que a més és que és imprescindible perquè t'estàs perdent la meitat del món, dels punts de vista i del mogollon de coses. I llavors és perdre riquesa per tothom, perquè quan més mescla hi hagi, millor tot sempre. Llavors això.
Sí, Sònia? Estic rumiant. Primer, Glòria ha dit una cosa molt interessant per mi, que és como, bueno, yo es lo que he entendido, me muevo como si fuera un tío y me muevo como si fuera una tía y yo soy yo. Això és el que he entès jo. I m'agrada molt, perquè jo crec que per mi he rebut una educació, pues, que vols ser cantant perquè et mirin i no vull que cantis. No, aquí no cantaràs. Y yo me tengo que ir de país. Y me fui. Porque yo no quiero ser mujer o hombre cuando canto. Yo quiero ser música. Que trasciende más allá, una miqueta, ¿no? Buscant esta, jo què sé, si misticidad o esta cosa, no? I crec que, no sé si té a veure amb el que estàs dient de l'home, però és que, clar, jo crec que també l'home té integrats, introjectats conceptes i creences que li venen de lluny també. Igual que nosaltres, nena, tu calla la boca i fes el que et diuen. No? I clar, els que hem rebut aquest aprenentatge, potser jo que tinc una edat també, llavors, ostres, de lluitar, la lluita interna que tu tens amb això, també crec que és un exercici vital que ha de fer l'home consigo mismo, però penso que com que no l'ha de fer, perquè no està en la minoria, doncs no ho fa moltes vegades. I llavors quan trobes gent, a homes, que sí ho fan, dices, oh, qué buen ejemplo, qué bien ha salido todo, perquè he pogut connectar d'una manera que no és de soc dona o soc home, és que estem fent un treball plegats. Te n'has trobat gaires? D'homes que fan Mira, a mi em passa treball? una cosa, que es que yo soy muy terrible con las máquinas. Soy muy terrible. Y con las máquinas, con los cables, todo lo que no sea, no sé qué. O sea, el mundo poético se me da bien, lo otro no. Però clar, he hagut d'aprendre-ho perquè vaig al tècnic d'això i em comença a parlar malament perquè no sé de què va, porque yo tampoco me he informado, ni como no se me da bien y yo soy artista, pues no me informo de cómo sube la reverb, de que necessito pujar això, necessito pujar allò, i clar, em parlen malament i luego me d'allò al bolo perquè me desquicio, no estic connectada amb mi mateixa i estic tota nerviosa perquè aquell m'ha parlat malament o m'ha parlat amb agressivitat i ja me ha descorriado. De quién és la responsabilitat? Perquè, clar, això que dèiem de submissió i de conformar-se amb la dona, no? Clar, nosaltres potser ens hem pensat que nosaltres, com ja fem això, ja està. I no, és que la música és el que deies tu. És que és un lugar, una indústria, un comerç molt dur per tothom, per homes i per dones. Llavors la dona ha de fer també un exercici d'autoempoderament i de dir, ei, què em falten a mi? No només perquè ell sigui home m'estigui parlant malament i jo no tinc el deure de saber de què m'està parlant, perquè és la meva professió. Aquesta responsabilitat. I llavors volia afegir que la cultura ha de ser cultura, ha de ser enriquidora, ha d'aportar idees, ha d'estimular un nou món, perquè hi ha el món de la imaginació. I quina llàstima si la cultura no està fent aquesta feina. Ha de ser plural i ha de ser diversa. I hem d'obrir aquesta mirada, tant com a home com a dona, per veure com podem donar suport a que aquesta activitat succeeixi, que aquest efecte transformador social, personal, artístic, enriqueixi la comunitat en la que estem. El que passa és que aquí, potser a Catalunya i a Espanya, jo que vinc d'un altre puesto, jo també m'he deixat infiltrar por cómo me ven a mí aquí, y claro, no, porque no, y no venga a darme diciendo que no. És el moment en què jo m'he dit, sí, que se m'ha empezado a encender, ei, el món de la diversitat, és que hi ha tanta... La cultura ha de ser eso, cultura, el ritual, l'enriquiment de les idees, de la pluralitat, entendre diferents maneres de concebre, de viure la riquesa emocional i ja, esto. Ala. Glòria, el paper de l'home, quin ha de ser? Jo, perdoneu que torno a insistir en el mateix, però per mi el quid de la qüestió, crec que a vegades m'apropo molt, és formar persones sensibles i empàtiques. I això, torno a repetir, no té gènere. O sigui, una persona sensible i empàtica, sensible i empàtic, farà certes coses i no farà certes altres coses, no? I és així, aleshores. Per mi això és com molt obvi, molt clar, i me'n faig creus com no s'arriba més aviat a aquesta conclusió i s'ha de fer una carretera de curves molt extensa. Volia afegir el que deien abans de la solitud i de com afrontar-ho i des de quina vessant. Jo tinc 28 anys, però diguéssim que ja des de ben petita sempre he sigut una persona molt curiosa i sempre vaig molt ràpid amb tot, no? Aleshores he tingut bastant de temps per llegir, mirar molts documentals, moltes pel·lis,
I sí, estic cada dia amb certes coses. Aleshores he passat per moltes etapes de la vida. He passat des de l'etapa de ser hiperreivindicativa amb 18 anys i cada dia mirava documentals sobre el que passava, jo què sé, la instrumentalització de la dona com a eina de guerra a la guerra del Congo, saps? I mirava, m'he llegit el llibre del Denis Mukwege, que si no el coneixeu és increïble, que va guanyar el Premi Nobel de la Pau fa uns anys, que és un ginecòleg congolès, que bàsicament el que fa és tractar les dones que han patit violacions dintre de la guerra del Congo, perquè és com una eina de guerra, perquè està comprovat que si tu, òbviament la família allà està constituït, la que ho forma, la que ho engloba és la dona, aleshores si tu et carregues a la dona vas destruint famílies i per tant vas destruint la tribu, que és la contrària de la teva, no? I aquest home és un gran referent d'home i existeixen molts grans referents d'homes i a vegades també s'ha de visibilitzar més, no? Total, que quan tenia la meva època superreivindicativa he passat per tots els estadis, diguéssim. Jo m'he trobat amb 18 anys, jo ara ja vaig per Barcelona i diguéssim que dintre del món de la música ja em coneix tothom més o menys, o sigui, aleshores ja està tot fet, diguéssim, no? La feina ja vaig, tothom em tracta superbé, ja està, no té més, però m'he trobat quan tenia 18 anyets i anava jo sola a les primeres jams, evidentment la manera de parlar-me i de tractar-me era diferent. I el 90% dels homes que se m'acostava per dir-me alguna cosa, l'objectiu final era ficar-se al llit amb mi. Això és una realitat que he viscut amb molta tranquil·litat, però és una realitat, no? I per sort tinc 2 dits de front i una miqueta de caràcter i sempre ho he deixat tot molt clar. Però és així, aleshores, jo què sé, vaig passar pel meu moment de, jo què sé, abans era presumida, no? I ja era presumida, però em passava això i m'enfadava, no? I deia, hòstia, jo estic aquí per tocar, no? Vull quedar amb tu per tocar, per fer música, perquè soc músic, no vull quedar amb tu, no? Aleshores em vaig rapar, em vaig deixar de maquillar, vull dir, diguéssim que he passat per tot, no? I ara torno a ser la persona que era jo quan tenia 18 anys i si em ve de gust ser presumida i pintar-me els llavis de vermell, ho faig i punto. I no té res a veure amb l'altre, no? I he llegit la Maya Angelou, ¿por qué canta el pájaro enjaulado? Clar, dones que amb 7 anys les ha violat el nòvio drogadicte de la seva mare, la mare ho sap i no ho fa res al respecte. Vull dir que hi ha històries molt dures. Nina Simone li va caldre morir perquè li donguessin el premi de la pianista de clàssic, saps? Perquè abans no podia accedir a la universitat i estudiar clàssic perquè era dona i a sobre, pobra, era negra, saps? Aleshores, hòstia, vull dir que soc superconscient de totes les dones abans que jo que han passat per la hòstia de problemes. A TV2, per exemple, hi ha una sèrie de documentals que es diu Mujeres Viajeras, que és increïble, crec que només n'hi ha 10, i és tot cada documentals de mitja hora sobre dones del segle XIX i així que viatjaven pel món, o sigui, d'una manera espectacular. La mateixa Jane Goodall, que coneix tothom, se'n va anar amb 22 anys a Àfrica amb la seva mare, sense tenir ni idea, elles 2 soles allà, perdudes pel món. Vull dir que hi ha en realitat, si busques, hi ha molts bons referents tant d'homes com de dones. Si busques, també hi ha referents de merda, tant d'homes com de dones. Com a tot arreu, a tot el món, hi ha de tot. O sigui, aleshores, on està el problema? Doncs això, en formar persones sensibles i empàtiques i intentar treure i diferenciar la part del gènere, que sempre serà una realitat, igual que hi ha el racisme, i si neixes negre, encara que neixis a Cuba i la meitat de la població sigui negra, pateixes racisme, o sigui, hi ha coses que no s'entenen i és una realitat. Però això, el paper de l'home. Hi ha molts homes que són magnífics. El meu pare, jo tinc sort, tinc uns referents d'home increïbles. El meu pare és un gran home, no?
Però, clar, no tothom té aquesta sort, aleshores... Però el que s'ha de tenir activat... Jo quan conec una persona no és igual que sigui un home, que sigui una dona, que tingui un dels meus millors amics amb doble l'edat, després en tinc un que té... Vull dir, no sé, intento això, ser una persona lliure i realment estar desperta i no estar amb tota la sèrie de prejudicis que ens van ficant a la motxilla amb l'educació, amb els referents que surten a la televisió. Clar, també això és la decisió personal. Jo, per exemple, no miro la televisió, no llegeixo el diari, no tinc ni idea del que està passant amb el Covid, jo vaig al meu món i em creo el meu món cada dia, les 24 hores del dia. I crec que si totes les persones visquessin així, tothom seria molt més feliç, moltes persones deixarien les feines que estan fent, començarien a fer coses que despertarien més les seves sensibilitats i el món aniria millor. I ja està, no? O sigui, sensibilitat i empatia. Aquest és el missatge. Aquest és el meu lema. Aquest és el missatge. Alicia. Mira, yo pienso que si realmente hay una oportunidad real es cuestionarse. O sea, creo que si un hombre de verdad quiere evolucionar en este tema es cuestionarse ese privilegio de ser hombre, si eso está realmente ahí. Si no está, felicidades. Y después las mujeres, que nos cuestionemos cuál es nuestro papel, que en cada decisión que tomamos hay una trayectoria de consecuencias en nuestra carrera profesional. Y también esta cuestión de la colectividad, vuelvo a decir, porque es importante. No a todos los niveles, no todo el tiempo, pero a lo largo de una carrera es importante saber qué pasa a nivel colectivo, sentir como mujeres también estamos ahí. Y lo que yo desearía no es que las mujeres cantaran como mujeres, sino que fueran libres. O sea, que si tú te levantas hoy con ganas de, como ente artístico, ponerte delante de un micro, lo hagas desde donde te dé la gana. Pero claro, eso no ha sido lo que ha pasado hasta ahora. Por eso es el planteamiento de cuestionarlo desde otro lugar y de hacer desde ahí. Yo creo que queda mucho trabajo por hacer y sobre todo que no sigan habiendo asignaturas pendientes con la mitad de la humanidad. Me parece interesante que esto lo superemos y empecemos a tener que tengamos el espacio para poder realmente evolucionar y no cada vez sentir que no hay esa capacidad de expansión. Ens queda, crec, no massa temps, però sí que m'agradaria que qui volgués fer una pregunta, abans però, i molt breument, tot i que ser breu en aquest tema crec que és complicat, però esteu fent un treball de síntesi important i s'entén tot molt bé. Reptes, futur, immediat o a llarg termini, com ho veieu en tots els àmbits que toqueu? Hombre, yo creo que el reto básicamente es estar a la altura de ser creativo y de hacer propuestas que sean revolucionarias por las mujeres, por el momento social, porque la cultura de verdad en algún momento esté a la altura, como lo ha estado en los balcones en este tiempo de confinamiento, como era lo primero, que todo el mundo le levantaba el ánimo, porque no solamente alimento es lo del plato de comida y tener un techo, sino que si pasamos por este mundo para estar idiotizados, eso será lo que dejemos. O sea, yo creo que innovar, creativitat a tope. Idoia? Bueno, jo crec que el repte, per mi personalment, amb la meva agència, per exemple, seria créixer i continuar mantenint-me, no? Que ja seria molt. I també continuar amb aquesta manera de treballar potser d'una manera diferent, no? Que és el que potser estem acostumades, o quan parlem d'aquesta indústria masculinitzada també té a veure amb una manera de fer les coses i potser hi ha una altra. I llavors a mi el que m'agradaria és poder seguir treballant i mostrant que hi ha aquesta manera de fer les coses, de treballar des d'un altre punt de vista i també el que deia la Glòria, que hi ha uns valors que es poden defensar i pot funcionar. I si tu treballes i vas fent la teva feina i treballes amb ganes i amb il·lusió i ho fas bé, al final les coses també
també passen, i llavors jo crec que és una mica això, no? Doncs fer aquest canvi una mica de fer les coses des d'aquí, i amb això em quedo una mica. Glòria. Per mi el repte és aquest, despertar la consciència de les persones, el que es pugui, i que ens anem inspirant els uns i els altres, i tema d'això de crear referents que em sembla important, i que és veritat que jo és una cosa que he vist amb mi mateixa, que és molt bonic quan faig concerts i baixo de l'escenari, em venen moltes mares amb les seves filles i la nena m'admira i ha començat a tocar la bateria per mi, i la mare m'ho agraeix, no? Hi ha moltes mares que m'ho diuen literalment, mira, m'agrada molt que t'admiri, que bé que estiguis allà i que sigui un referent positiu i sa, i també això, que dintre del món de la música cada vegada sigui una indústria més sana i més positiva per tothom, perquè també antigament hi havia coses una mica estranyes, però sí, despertar la consciència i la sensibilitat de les persones, i també traçar ponts i no quedar-nos a casa. Jo cada vegada m'agrada molt viatjar, sempre m'ha encantat, i per sort entre la feina i per gust cada vegada he anat ampliant més com les fronteres, i hi ha tant per aprendre, i hòstia, que no ens quedem allò aquí, saps, a Catalunya, ni a Espanya, ni a Europa, hi ha molts plans, diguéssim, no? Aleshores, això, ser més humans, en realitat. Sònia. M'ha robat la paraula i anava a dir, per mi és mantenir-me humana i entendre que part de la meva humanitat és ser artista. Ai, que bonito que me siento yo cuando me oigo, perquè moltes vegades ves esta no ho faig bé, saps, esta crítica personal que jo crec que moltes dones també tenim, les que hem sigut educades una miqueta des de la no llibertat, o comporta't així, i veure més dones. És que ho estic mirant i me falten ties. Llavors raptar-me a mi mateixa amb les meves pròpies creences, perquè jo les tinc i per això parlo d'elles, perquè me les oigo, no, perquè clar, tu no sé què, com que no? Vinga! I fer aquest joc de tirar endavant per innovar, per créixer, per una comunitat més rica, més cultural, més sensible, més empàtica, però també més intel·ligent, i sabent amb què estem jugant. També el joc de la indústria és una indústria. També saber jugar una miqueta amb... sí, però a veure, no cal tanta teta, però sí una miqueta més de discurs. Hola, toma. Que no? Doncs ara, si algú de vosaltres vol fer alguna pregunta, crec que val molt la pena, perquè hi ha molt de suc aquí per escoltar. Tots alhora no, que s'agobiaran, eh? Jo no tinc una pregunta, sinó més afegir una reflexió que vosaltres heu dit, no? Que a vegades ens fa com una mica de por, o que potser no estic jugant molt amb la realitat, no? Perquè és cert com que d'entrada com a dones no pensem molt, doncs, o no tenim l'espai, no? O és que no ens valoren tant, o directament no tenim les mateixes oportunitats, no? Però també connectem molt com amb la idea aquesta, sobretot de l'identitat com una Sònia, a nivell cultural, no? Perquè últimament he trobat en molts espais, evidentment més a baix, segurament, no? De llocs on sí que se'ns està donant l'espai i nosaltres no hi ha aquesta forma d'oportunitat o d'implicar-se, i en el fons del que hi Sònia, un exemple molt clar és l'espai d'avui, no? Vull dir, realment crec que això, tenir un espai estupend, no? Llavors, o sigui, en el món de feina i tot plegat, no? I no sé, ara estudio el MUC i d'entrada dius, aquí segurament no hi ha tant, totes i tots tenim el mateix espai obert, però la realitat és que segueix passant. Evidentment, quan parles molt d'indústria o més amunt, llavors sí és més difícil perquè entres en temes de privilegis, ingressos, de treball, que feina. I segurament la raó és la mateixa, no? Que nosaltres mateixes, doncs, hi ha hagut com una cultura i tots els homes ja ens van ensenyar
com tirem endavant això també de vegades, perquè crec que, no sé, han de jugar tots plans. És molt cert això, perdó. Jo he estat 2 anys fent una jam session al Marula i érem tot dones i es va proposar doncs, com això, no? Com un espai fet per dones, per les dones, i al final el 90% de músics que venien eren homes. Aleshores, a vegades sí que hi ha els espais, moltes vegades jo crec que hi ha els espais, i més avui en dia. O sigui que s'ha de seguir treballant, però a vegades sí que hi ha els espais i potser no s'aprofiten suficient, no? I també, o sigui, crec que estic molt d'acord en això, de que sobretot es noti el canvi en el dia a dia entre nosaltres, entre les persones properes, que al final és el que construeix, o sigui, el petit construeix el gran i el gran construeix el petit. I després també vull afegir, que no hem parlat d'això, que igual que nosaltres creixem, potser algú ho percebrà, també va a sensibilitats, no? Uns ho percebran més, com la pilota que li han posat a sobre dels estereotips, i altra gent doncs no ho percep tant. Però igual que les dones creixem amb estereotips, els homes també creixen amb estereotips, i els homes no ploren, i els homes són més forts, i els homes han de guanyar més diners, i també, o sigui, tampoc és positiu pels homes, vull dir que tots dos gèneres rebem estereotips que ens fan infeliços. Aleshores, jo també m'he trobat molts homes aquí, i els he despertat una mica la sensibilitat i uau, no? I de cop i volta descobreixen un món i diuen, hòstia, doncs quina putada potser que m'hagin educat amb aquests conceptes. Vull dir que els homes són víctimes també del sistema, o sigui que no. A mi a vegades em sap una mica de greu, com que per mi victimitzar la dona directament ja des de saque, que és cert, en molts aspectes, està bé, però és que l'home també és víctima del mateix sistema. Aleshores, és una qüestió que s'ha de treballar en paral·lel, completament, des dels dos gèneres. Jo tinc un germà gran, molt més. Tinc un germà gran, 4 anys més gran que jo. Ens han educat els mateixos pares, venim d'una família preciosa, tothom s'estima molt, tot molt bé, no? Doncs, jo què sé, i ell és el gran, i ell ha estat el meu referent. Gran part de la meva masculinitat ve de que al ser petita heredava la seva roba de nen i jugava a futbol amb ell. Doncs clar, si ara coneguéssiu aquí el meu germà, no té res a veure a mi, jo sóc super valenta, super endavant, i ell és tot el contrari. Vull dir, ja hem estat educats en la mateixa escola, pels mateixos pares, més o menys amb el mateix entorn. És a dir, jo crec que això, que a vegades també és molt fàcil posar excuses a les coses, que no vol dir que no existeixi. És a dir, problemàtiques existeixen moltes, infinites, i el menjar, i menjar bé, i menjar ecològic, i tal, i el que passa aquí, el que passa allà, molt bé. O sigui, totes les problemàtiques són super. Jo he sigut vegana, m'he involucrat aquí i allà, he anat a la presó a donar voluntariats, he fet no sé què, vale, tot perfecte. Però deixem-nos de donar excuses i siguem els primers valents, i la valentia no entén de gènere, de fer las cosas com creiem que s'han de fer. Ya está. Yo sigo comentando que es una cuestión de privilegios, ¿eh? O sea, hay mujeres que han sido destrozadas por la industria. Y hay algunas que han conseguido ser resilientes de esa circunstancia y han conseguido sobreponerse, pero es algo que tenemos que asumir. Y claro, precisamente las que estamos aquí somos unas privilegiadas todas. Entonces, claro, hay que ser un poco también empático con el contexto cultural
del nivel de exigencia colectivo, porque si no va a pasar lo mismo. O sea, es que yo no creo que Lady Gaga en su situación de privilegio sea fácil que se posicione sobre si alguien que está en un barrio marginal y que no tiene acceso, no sé, hay muchas cosas que son, por eso podemos. Y luego que nosotras, el problema no viene por los hombres. O sea, nosotras hemos participado en esto, hemos aceptado, hemos evolucionado hasta aquí, pero también las palabras son tan tendenciosas, o sea, es tan fácil estar con este tema hilando fino y caer en la frivolidad de decir otra vez yo a mí misma, Alicia, este proyecto ya no tiene sentido, ¿sabes? ¿Por qué luchar por una colectividad de un espacio exclusivamente femenino? Y cuando digo femenino, con una mirada amplia de deconstrucción del género. Yo lo siento, pero más sentido que nunca. Ahora resulta que la derecha es feminista. No sé, que cada uno se revise bien, que cada uno haga lo que pueda con su vida, pero los que sabemos que ya no podemos dar un paso andarrera, pues también. Y también los años. Yo lo siento, pero hay violadores en la industria, hay gente que se aprovecha de su poder para explotar como si fuera una esclavitud. Este mercado es absolutamente deleznable lo que se hace con las personas y a las mujeres se les toma el pelo. Y por lo menos lo intentan. Entonces tienes que ser el doble de lista que un tío. No, o sea, es una situación de privilegios. Menos mal que hay mujeres que no tienen que lidiar con esto cada día, pero yo os digo que yo, que he escuchado muchos testimonios y que son muchos los años, las situaciones de privilegio son un cuponazo. Voleu afegir alguna cosa més? Coseta que jo crec que és que això està passant al món, saps? Hay bullying en las escuelas, el racismo, el capitalismo es así, el gana el mejor y también le gusta lo que decía Hegel, el filósofo, ¿no? Amo y esclavo. I jo crec que aquí tenim el punt y que cadascú té el punt dentro también, tenemos, o sea, todas estas creencias y todas estas cosas. Però jo parlava del repte i parlava d'analitzar cadascú a què estàs cedint, a què t'estàs sometiendo para no sé què, o a què estàs sent esclavo, potser estàs sent esclau de les teves pròpies cultures que has introjectat i que no vols reptar perquè és igual, jo treballo i me'n vaig a casa i jo no vull tranquil·litat, pues vete a tu casa. O bueno, tot aquest diàleg, el que falta per mi és solidaritat i diàleg intern i comunitari per poder desenvolupar idees noves, donar-nos compte quines són les forces que ens empuixen cap a un lloc o cap a un altre, que ens desigualitzen o ens fan conformar o nos hemos de dar lingotazos. Y contenta, Judita, que hagis vingut, así te lo digo, y representar un poquito que nosaltres som d'aquí, saps? I dir, vinga, va, que estàs aquí, estic molt contenta perquè després segurament tindrem més xerradetes sobre això, i les dones que heu vingut aquí a dir, ostres, perquè crec que podem anar multiplicant, si som unes quantes, lo que decías tú del grande es pequeño y pequeño es lo grande, pues podem anar multiplicant, si som unes quantes, perquè significa que estem fent bé la feina, perquè hi ha tanta depressió i tant i sometimiento que al final el món de les idees, la cultura i les arts no ho pot viure aquí, però nosaltres fem art. Ja. Jo crec que es mereix un aplaudiment en general, això, perquè... Bé. Doncs queda temps per més, és una pena perquè jo crec que estaríem aquí parlant molta estona. Heu explicat i exposat coses molt interessants, coses que crec que tots ens n'anirem cap a casa o ens quedarem aquí, però molta cosa per reflexionar i per pensar. Tenim molta feina a fer i això ha quedat demostrat aquí, tant homes com dones, administració i el que no ho és, tothom té feina en aquest àmbit. Només si t'agrada una miqueta la música ja has de pensar que això existeix i que hi ha molta feina a fer. Gràcies, Alicia, Idoia, Glòria, Sònia, a tots vosaltres també. I Laia. Bueno. Un placer, Laia. Moltes gràcies. I a l'associació per deixar-me participar també d'aquest moment
i de pensar, doncs, de fer taules rodones com aquesta que, bé, ha sigut espectacular i crec que tots ens emportem moltes coses. Moltíssimes gràcies a tots i a totes. Gràcies. Gràcies.